aquest baix es pugui tirar enrere i sota els braços de cadascun dels baixos té dues crosses, que són dos castells, dos castellers, que ajuden amb les seves espatlles a que el baix pugui repartir millor el seu pes. Ja tenim els segons col·locats i s'hi han col·locat ja les mans més altes, aquestes primeres mans, aquests vents, aquests laterals que us explicàvem abans. Veieu la diferència? Abans era un 3 de 6, 3 persones a cada pis, en aquest cas és un 4 de 6. Per tant, tenim 4 persones en cada pis. Estan acabant de parlar entre ells perquè és important que el castell estigui quadrat. És una paraula molt específica dels castells en aquest sentit. Vol dir que totes les regnes estiguin col·locades exactament a la posició que toca. Si no, el castell està tort i és més difícil que es pugui fer sense problemes. En qualsevol cas, de problemes ara no n'hi ha cap ni un. Sota en gralles tenim el 4 de 6 dels castells de la Vila Gràcia en dansa. Podem escoltar de fons les gralles. Escoltem-les. Les gralles i estimbades són els instruments tradicionals que posen música als castells des de fa més de 200 anys, insistim, sense les gralles seria impossible entendre els castells. Les gralles ajuden els castellers a que sàpiguen més o menys en quin punt està l'assoliment de cada castell. Tenim els dosos col·locats, el procediment és el mateix, segons, terços, els dosos que fem aquests dos castells, en aquest cas estan aixarrancats, i ara entra l'aixecador o el punxador o cassoleta, fins i tot depèn del lloc, que té noms diferents, el punxador col·locat, i aneu agafant forces perquè quan passa l'enxaneta i fa l'aleta és el moment d'aplaudir, eh? Aneu-vos preparant, preparat, ara! Aleta! 4 de 6 dels castellers de la Vila Gràcia, un mig d'aleta, és el moment en què l'enxaneta, l'intercúmbi del castell, aixeca un dels seus braços i indica clarament que el castell ha estat carregat. Com ho fem aquest 4 de 6 dels castellers de la Vila Gràcia, l'enxaneta i l'acotxador ja estan fora de la pinya, els dosos baixen ara i us heu de preparar ara pel segon aplaudiment, eh? Insistim, quan baixen els terços és el moment de fer el segon aplaudiment. Baixen els terços, per tant, 4 de 6 descarregat, per tant, aplaudiment pels castellers de la Vila Gràcia.